Quina ha sigut l'experiència de totes les que has viscut com periodista corresponsal? Què més t'ha impactat? Això sempre és molt difícil, sincerament, perquè, a veure, esclar, depèn de quins aspectes, no? Si parlem, que sempre al principi, quan es parla, cada vegada més de mi sempre parlem del negatiu, no? Perquè en el món es fan coses fantàstiques, hi ha molta gent treballant per fer coses estupendes amb un esforç i d'ells no en parlem mai, no? Amb el que és positiu que seria, fem un incís, doncs que parlessin també de les coses que funcionen perquè podrien ser un exemple i podrien, doncs, en fi, quan comences a veure que tot està malament, doncs el desànim és una reacció bastant humana, no? Bé, doncs, dintre de lo més impactant, en negatiu, home, jo crec que potser, si haig de buscar un aconteixement precís, possiblement seria el tsunami no del Japó, que vosaltres segurament recordareu, sinó el de Indonèsia, Sri Lanka, etc., del 2005-2006, no me'n recordo. Perquè, clar, és una destrucció absoluta, no només pel nombre de víctimes que va haver-hi, no se sap perquè no hi ha ni cens en la majoria de països, però es calcula que més de 300.000, però no és només els morts, sinó la destrucció total del teixit social, i penseu que són països, com alguns d'aquests que veieu, per exemple, de Bangladesh, etc., que se sustenten en el teixit social, perquè no hi ha institucions, no hi ha atur, no hi ha seguretat social, no hi ha res. Per tant, com que no hi ha res, doncs la forma de tirar endavant és reposant-se els uns amb els altres. Si són dispersats perquè es moren, perquè els pobles es destrueixen i perquè aleshores després, quan es fa la reconstrucció, que això seria un altre debat, doncs es fa com es fa, que es fan coses bé, molt bé, però també se'n fan moltes que no estan tan bé, doncs aleshores aquesta pobra gent ja no és només la mort de determinades persones, sinó que tenen uns anys de destrucció total, ja dic, com a futur de les persones. Jo sempre dic que una de les coses, si vaig a buscar una cosa encara més puntual, que em va sobtar moltíssim i que m'havia pensat milions de vegades, va ser una vegada en un camp de refugiats que estàvem entrevistant els refugiats que portaven ja bastants anys, o sigui, 3 o 4 anys en aquell camp, en unes condicions molt precàries, etc. I un col·lega, no recordo quina nacionalitat, li va preguntar, em sembla que era americà, va preguntar a una nena que què volia ser quan fos gran. Clar, la nena es va quedar callada i no va dir res, perquè evidentment devia estar pensant, és que tinc alguna opció de decidir el que vull ser quan sigui gran. O sigui, no té cap opció, perquè d'entrada no té cap opció des del punt de vista que no tindrà una educació, possiblement potser es morirà perquè no tindrà salut, o sigui, no podrà viure, no té casa, no té res. I a més és una nena, o sigui que a sobre hi ha una dimensió de gènere, és a dir, que si ja sé que és terrible ser pobre i ser, estar en aquestes circumstàncies en què estan milions i milions de persones, o sigui que no tenen res per tenir una vida digna, si a sobre ets pobra i ets dona, doncs encara pitjor, perquè encara ets una ciutadana, o sigui, no ets una ciutadana, ets, no se sap massa bé què, o sigui, de segona o tercera categoria, no? I la nena que hi ha, aquell silenci de la nena, és una cosa que no oblidaré mai. Per això és tan important també, quan s'informa, o sigui, parlar del que es diu i del que no es diu, perquè els silencis donen molta informació.